gràcies per venir i gràcies als amics de la llibreria Atzarà, doncs, que és, ja que és un llibre històric, doncs és la llibreria històrica de Tarragona, perquè ja comença a tenir un recorregut bastant interessant. I bé, doncs, tot això és perquè el Damià un dia em va dir: ostres, me podries buscar un lloc per presentar un llibre aquí a Tarragona, i que et vaig veure que era una trampa, i em va dir: bueno, presenta'l tu. I de totes maneres, a veure, jo sóc historiador, però també és molt relaxat que a sota m'hi hagin posat editor, perquè així no cal que m'hagi tornat a repassar anys ni coses ni tot això. Ja ara estic ben envoltat, i per aquí el públic va ser-me que hi ha bastant de nivell. I llavors, a veure, jo el que havia pensat, perquè en Vinge no m'ha donat temps d'explicar-los, ja fem ja dos per uno. El que havia pensat és de fer una mica un repàs del llibre, comentar alguna cosa que m'ha suggerit a mi, i llavors, com que aquests senyors de presentacions ja n'estan fent bastants, i suposo que ja doncs tenen una... Hem fet una més, sí. Tenen una lògica, etc. A veure, a nivell de presentacions, són dues persones que venen del... Presentables. Són dues persones que venen del món de la història de l'art, del tema dels museus, museòlegs, i a més, dues persones que, i això jo crec que els honora, que en aquest món que estem tots posats, doncs que lluiten per les seves passions. I lluiten per les seves passions no només doncs, en un moment fora de... quan estàs al sofà o quan estàs el diumenge, sinó cada dia, perquè doncs treballen de lo que els agrada. L'Àlex m'explicava que, clar, això suposa ser autònom, també dona classes a la universitat. El Damià potser doncs fa més temps que el conec, i jo penso que no... Tens el meu editor. Sí. Encara no he fet cap llibre, però ets el meu editor. Bé, això és una exclusiva. Sí. Ja ho aclarirem. El seu futur editor. Sí, sí. Bueno, que de fet l'arxiu del seu futur llibre ja deu fer un parell d'anys que el tinc a l'ordinador, sí, amb una carpeta que diu llibres per editar. Sí, sí, sí. Però, a veure, però hem vingut a parlar d'aquest llibre. Llavors, tots els llibres es poden fer diferents lectures i diferents maneres d'entrar-hi, etc. Els que venim del món de les lletres, que ens agrada, que crec que aquí doncs som majoria, voldria començar per la lletra petita. Doncs és molt bonic llegir-lo no només per la pàgina dels crèdits i per l'índex onomàstic del final, sinó anar veient cada fotografia d'on surt, de quin fotògraf és, si es sap, que això és molt complicat. La feinada que han fet aquests senyors només la saben ells, i han acabat doncs l'arxiu, etc. M'ha cridat l'atenció, tot i que n'hi ha bastants, el Francesc Blas i Vall Espinosa, i que n'hi ha bastantes. Una, per exemple, de l'abat de Sant Miquel de Cuixà, que quan va visitar Poblet, l'he trobat com molt bonica, però n'hi ha bastants. I han acabat Tarragona-Reus, doncs, que el de Tarragona ara està present, doncs el Niepce de Reus, i en català Hermenegild Batlle de Tarragona, que és un dels fotògrafs superclàssics d'aquí de la ciutat. Llavors el llibre aquest, d'alguna manera, ells també el plantegen com un viatge. I ara no recordo la pàgina, però parlen de la finestra viatgera, també. Sí, sí. Si teniu el llibre o compreu així, ja ho veureu. La finestra viatgera és una finestra que va aparèixer a la Porta Reial, encara se'n va... Que la treuen i la veus una mica com la taula de Nulles, que si la tocaves es movia. Però aquella finestra és una mica per l'estil. Llavors, clar, el valor d'aquest llibre, jo penso que a part de rescatar moltes fotografies que estaven, almenys per mi, que no estic posat molt a dins, no? Perquè no les havia vist mai. Sí que n'hi ha algunes que sempre van sortint, però aquí realment he vist moltes fotografies doncs,
que realment m'han encuriosit i que es nota doncs, que són apassionats de pobret, apassionats de la història, però que no es queden en passió, sinó que hi ha feina, perquè clar, la passió sola no ho deixo, no? A part de la... Bueno, el pròleg és de l'abat de Poblet, i llavors a la introducció ells parlen de que la fotografia és una il·lusió i és també un instant doncs, que queda congelat, això ja de per si és suggerent. En Cabat també té una frase que diu queden les pedres, passen les persones, jo hi afegiria passem les persones. Sí, sí. I un valor d'aquest llibre també és el poder anar més enllà de les pedres únicament i veure-hi molta fisonomia de persones, algunes conegudes i d'altres no conegudes, però que dius que estarien pensant, etc. Ells el llibre el plantegen com un viatge que va des de l'exterior fins, o sigui, travessant les muralles i les portalades fins al monestir. Han acabat en el monestir doncs, persones, pedres, i dintre de persones diferents tipus de persones, estances, etc. I han acabat, he trobat molt interessant que no se n'obliden del context i tornen a sortir del monestir per tornar en el terme, no? en el lloc on en el lloc on està contextualitzat el monestir, i d'alguna manera doncs, els camins que van cap allà i els camins que marxen, no? De la perifèria cap al centre i del centre cap a la perifèria. I jo si en comptes de fer una presentació en una llibreria m'hagués tocat fer una ressenya, un escrit, m'ha agradat molt una frase que me l'he apuntat perquè no me la sé de memòria, que diu, tu necessites una terra ni que només sigui pel plaer de marxar-ne. Una terra vol dir que no estàs sol. En la gent, els arbres, en la terra, hi ha alguna cosa que et pertany i que t'hi espera fins i tot quan tu no hi ets. Això m'hi ha fet pensar una mica. La frase és de Cesare Pavese, i d'alguna manera els que no vivim a prop del monestir, doncs tots tenim alguna cosa que ens hi espera, no? Que tots hi tenim alguna anècdota o alguna relació. Alguna tothom evidència. Té una foto del monestir de Poblet. Sí. Si ara miréssim els mòbils de la gent d'aquí, podríem fer un llibre com aquest, a color, segurament només amb les fotos que hi ha als mòbils. Ahí, Isidre, veus? Sí, a color és més car, però. Sí, el problema és que seria més car, això ens fotria. Home, en blanc i negre la cosa està... Va, llavors, el llibre d'aquest, hi ha algunes... Clar, jo tot no us ho aniré comentant, però hi ha algunes fotografies doncs, que m'he apuntat la pàgina i només fer com un petit comentari, no? La plaça que hi ha abans d'entrar al monestir, l'Esplanada, sí. Doncs... Hi ha una frase en el text, no? Perquè clar, és que el text és bastant... Compte. La 42. Les places totes tenen la fascinació del que hi ha passat. Jo penso que és una frase doncs, que... Aquesta foto és divertida. Que m'ha agradat. Perquè hi ha passat els cadàvers. Sí. Aquí, aquesta és del príncep de Diana, riu aquesta? Sí. Aquesta és del príncep de Diana, amb els Mossos de Gala, i aquesta és de les despulles reials, on hi ha doncs, tota la patrulla franquista, no? Aquí al darrere hi ha la senyera de la conquesta de València, portada pel regidor de l'Ajuntament de València. Clar, i el tema del penó de la conquesta també... En aquest llibre hi ha molts fils que te suggereixen doncs, anar cap a altres llocs, comentant llibres, encara no tens temps, etc. No? Però clar, l'apropiació per part del franquisme dels símbols, no? del penó de la conquesta, que per exemple ara és reivindicat doncs, per la gent del País Valencià, evidentment com un símbol de catalanitat. Primer quan va entrar a València, doncs allà el color blau no hi era. No hi era, etcètera, però bé, Franco, doncs, per tenir-nos, suposo... Ara ens aniríem cap a un altre costat. Sí. Llavors,
m'ha quedat l'atenció també en la pàgina 45, que ho apunteu, el tema de l'intent de segrest de les restes del rei Jaume I. Que hi van haver uns joves doncs, que van intentar, i m'ha recordat el tema de la mare de Núria. Sí, no? I ja penso que fins i tot ho acabem dient, que hi ha un llibre del Màrius Carol, sí. Que explica aquest afer. I no hem tirat més el fil, no? No, a veure, al final és que... No sé si són 200 caràcters, vull dir, és que són un tuit i mig cada foto, vull dir que arribar... Els caràcters de fotos estan pensats en tuit. Pel que arribava, bueno, i en aquest cas el context interessant, no? És a dir, desamortització de Mendizábal, el poblet s'abandona i comencen a exfoliar-se de més, per tant, les restes dels monarques de la corona catalana-aragonesa, doncs acaben totes dispersades i de més, mossèn Serret a l'Espluga de Francolí acaba, replega tot el que pot, ho porta a l'església, de Sant Miquel de l'Espluga de Francolí, i aleshores allà doncs, ja entra la mitra i l'arcabisbe, diu no, això ha d'anar cap a la catedral primada, entremig doncs, se li encarrega un superpanteó que fa el pati Jaume I de l'Ajuntament, precisament, no per totes les restes, no, sinó... A més se'n fan dos de panteós, es fa el de Bonaventura Hernández Sanahuja, sí. Que es fan trossos de les pedres del poblet, i després es fa el de Domènec i Montaner, que no s'acaba d'instal·lar mai a la catedral, i que només... És per Jaume I, no només el de... El que hi ha al pati de l'Ajuntament només és per Jaume I. Només era la resta dels importants. La resta dels importants. I allò s'està arribant a la catedral de Tarragona, s'està a la catedral de Tarragona uns quants anys, fins al 1952, quan s'organitza una macrofesta i retorn, diguéssim, no? I doncs des de la catedral primada de Tarragona fins al monestir de Poblet es porten el sermó, potser ja hauria de callar i seria fantàstic, però hi van a veure o van disfressar també, el van disfressar d'aquestes coses? No, només a veure. No sé quin temps de missa això. Això era cap al maig, juny, penso. Saps què t'ho dic? No hi passi de la cega. Que ja ho havíem sentit a dir. Podria ser. Complet, avui ja... Això me sona algo. No recordo exactament, però podria ser que fos final de primavera, fins de juny... Van fer camions. Sí. Canalla. Exacte, i això validat també amb la mateixa presència del dictador a Poblet. Rebemos, no va fer tot el recorregut, ell només va venir això, tot i que Tarragona va visitar-la 4 o 5 vegades. Amb aquesta cosa, no?, amb la que comentava abans, no?, d'apropiació d'aquestes simbologies de les nacions històriques de la península Ibèrica, com també va fer aquí mateix a Tarragona, no? Vull dir, hi ha un tot de fotografies quan s'inaugura doncs, la delegació del govern, no?, la plaça imperial a Tàrraco, on el pots veure amb ell al balcó, i davant doncs, té un castell i té unes sardanes, i doncs, això, ara, sempre doncs, emmarcat en aquesta cosa de ser menys, no?, aquesta folclorització, cors i danses, tot aquest menysteniment, no?, d'aquesta cultura que mai doncs, no era... Perdona, vosaltres ho heu llegit, això? Però sí, evidentment. Sí. I per això la seva generació té un mèrit admirable. Jo les fotografies que tinc de Poblet més importants són amb la Guinea, el dia que es van casar. Això era el que apuntava. Sí. Que això m'agrada ser que apuntava una mica. Per això deia que podríem haver fet un llibre, també, només amb això, per això. Al final acaba esdevenint un símbol, no?, i acaba esdevenint un marc que va molt més enllà de la història, de la literatura, de l'art i de més, no?, i que acaba doncs, entrant dins aquesta part més personal, més antropològica, si volem, més etnogràfica fins i tot, de ser això l'escenari doncs, de l'excursió, del viatge de noces, de, no sé, un diumenge qualsevol, no?, a la mona, el que fos, no?, i precisament per això ha fet relativament fàcil fer aquest llibre, perquè hem tingut fotografies per triar i remenar totes les que hem volgut. Vull dir, la feina ha sigut després seleccionar les 184 que han 70. Entrat. 174, 74, 174 i 184 pàgines que han entrat dins d'aquest llibre i ostres, totes les que malauradament s'han hagut de quedar fora perquè doncs, no podien estar aquí, però vaja, hi ha material per fer-ne més, no? Quantes n'hem consultat a l'arxiu de Poblet, també? 1.000? Més. Consultat? Consultar més de 1.000. No crec que més de 1.000. Només en aquell arxiu. Aquell arxiu té 80.000 fotos. El dia que hi vam entrar, vam pensar, estarem una setmana aquí dintre mirant fotos,
i vam crear un sistema molt ràpid que era obrir calaixos i començar a treure coses. I amb aquest sistema d'obrir calaixos i treure coses ens ha aparegut aquest llibre. Però pensant que després nosaltres no l'havíem de tornar a col·locar, que havia... Sí, sí, que hi havia algú altre que ho col·locaria. Era el monjo que l'havia de col·locar, però... Això va ser un llibre. Entre que resen i no resen, allà tenen hora poc. De temps en tenen. Aquell home... No ho puc posar a l'arxiu, no ho puc posar. Sí? Són totes els trobats a l'arxiu. No, d'arxius hi ha particulars, hi ha arxius particulars, hi ha arxius que ens va proporcionar el mateix F2, el de Sant Genís d'Arenys de Mar. Sí. Un arxiu que no hi haguéssim anat a petar mai, però ells van treure fotografies. El Centre Excursionista de Catalunya. Exacte. El Blas i sí. Espinosa que comentaves. De... L'Arxiu Nacional de Catalunya, l'Arxiu de la Conca Barberà i una que ve de la Fundació Carulla. Sí, quan va colar aquesta, sí. No sabem com. Però... Que no sabem, que no la vam triar nosaltres. Sí, sí. La gran part, o sigui, la gran gràcia de fer aquest llibre va ser primer que el mateix monestir s'hi va venir, i per tant doncs, van prestar tota la col·laboració que podien i sobretot que ens van obrir les portes, que això va ser fantàstic, perquè ens va permetre, ell ja el tenia una miqueta més bregat tot plegat, però jo no hi havia entrat tant a la part de la clausura del monestir i això ens va permetre entrar en llocs com ara això, l'arxiu fotogràfic. Del mateix monestir, on hem pogut treure la gran majoria de les fotos. I són inèdites, aquesta vegada. Dins, segueix amb les fotos que abans fem. Sí, no, com a viatge, però, sí, no, però els viatges bonics són els que no hi ha un recorregut fixat. Sí, sí, sí. No té... A veure, n'hi ha moltes coses que vosaltres coneixereu millor que jo, no? Però coses que m'han cridat l'atenció, per exemple, el tema de la Porta Daurada, que diuen que si és perquè antigament era de bronze i ara és de coure, i he pensat això de que es cregui que és de coure, igual... Ara la fotran, clar, perquè val més que ho fotran. Perquè per allà hi ha les obres de la via hi va haver... Sí, hi va haver robatòries. Doncs, aquestes coses. Llavors, en el llibre doncs, hi ha la part del Poblet Buit, la part del Poblet dels Monjos, la part del Poblet dels personatges, la part del Poblet dels excursionistes, dels visitants. No he apuntat la pàgina, però una foto que a mi d'això l'he trobat suggerent és aquesta d'aquí, que surt un cotxe d'aquests doncs, de l'època i que s'acostaven cap allà. I han acabat, doncs, per exemple, una de l'Eduard Toda que surt als micròfons de Ràdio Associació de Catalunya, o sigui, el tema de la importància doncs, de l'Eduard Toda i també en aquest cas de la ràdio i de Ràdio Associació de Catalunya. Han acabat també, he trobat curiosa, tot i que potser no és de les més espectaculars, una que parla de la noblesa, doncs de reunions que hi ha hagut i que de fet hi ha. No? El dia de Sant Jordi reuneixen encara el cos de la noblesa catalana, la capella de Sant Jordi, que és aquella que hi ha entrat al costat de la Porta Daurada, que deies. I quan hi treballàvem sorprenia veure uns senyors amb capa vermella. Fan aquests guions. El cos de la noblesa catalana. El dia d'avui van a dinar i prou, eh? Abans havien pagat alguna cosa, però ara només van a dinar. Però l'important no és... Sí, que és l'important, que és el dinar. Sí. Clar. Llavors, una altra fotografia que també dic, mira, que maca, no? És una fotografia de les persones que estaven treballant en la reconstrucció del monestir, que fins i tot es veuen alguns nens que potser estaven ajudant, etc. O treballant sense cobrar directament. Mira, aquesta foto, Eduard, ens passa una cosa. A la primera presentació que vam fer, que la vam fer Poblet i ens presentaren altres mateixos, amb l'abat, ens van preguntar entre l'Àlex i jo quina era la foto que més ens havia agradat. I després ja ens ho preguntaràs. Però curiosament vam trobar fotos diferents, però amb un mateix fons, que és aquest que dius tu. No hi surten nevats, no hi surten ni monjos, no hi surten noms coneguts. Bueno, el que va triar l'Àlex sí que els coneixem, i el que vaig triar jo els he anat coneguent amb les presentacions. Però no surten ni nobles, ni monjos, ni grans prelats, sinó que són les dues les persones que van restaurar Poblet. Bé, et dic, ja ens ho preguntaràs després, eh? Sí, no, però tot i amb això, l'important també surt, que surten els quatre monjos italians... Que van tornar. Doncs, que dius, mira'ls. Sí, sí. Aquí els teniu i els podeu veure una mica.
Llavors, aquesta fotografia de les persones que van treballar en la restauració també m'ha interrogat perquè l'original devia estar bastant deteriorat. Sí. I clar, també he vist, no, que és una altra lectura, doncs, la fidelitat una mica a la fotografia original, que penso que també és important perquè en segons quines, i ara no parlo de ningú en concret, però en segons quines editorials, etcètera, ho haguessin passat per la Photoshop massa. És digitalitzat massa fort. Sí, i a les fotografies, doncs, aquest símbol del pas del temps, aquestes imperfeccions, això és la història també de la fotografia i és molt interessant. En alguns casos, i no parlo d'aquesta, potser més interessant les taques en si que no la, que no la foto. Llavors, amb el tema que l'ha comentat l'Àlex de la desamortització de Mendizábal, també, clar, tots en Poblet hi ha coses que ens hi poden interessar més, que cada persona és un món, no? Llavors, jo soc de Montroig i, clar, una de les coses que d'alguna manera m'hi fan pensar és amb l'últim president que hi va haver, Rivas, que era de Montroig. I per temes de història, que estic fent un treball sobre son pare, he estat mirant documentació així, i en un testament d'aquesta meravella que hi ha a l'Arxiu de Gesa de Tarragona, que ho pots consultar des de casa, i que dius, tenim aquí una cosa superimportant, que diu, clar, ell no entrava en el testament perquè ja el tenien col·locat a Poblet, i llavors diu, si per alguna cosa ho deixa, que el tornin a readmetre als hereus, doncs, a la família, i que pugui viure a el que ara és casa meva. Ell se'n va anar a fora, però jo crec que a Montroig hi hauria de tornar, però clar, en aquella època no es feien selfies. Ni era un monjo que el van desamortitzar, no? Sí, sí. I, bueno, son pare era l'historiador com de referència de Montroig, doncs, a nivell de manuscrits, perquè no s'havia publicat, etc. Llavors, també per una mica acabar el que m'havia anat apuntat, no? La fotografia que surt una petita cua de gent, que pobres, doncs, a buscar menjar, i que encertadament, doncs, ells allí en el text, doncs, expliquen, doncs, que ara el monestir ha acollit refugiats de guerra d'Ucraïna, que també hi ha d'haver una funcionalitat, no? A part, dintre del cristianisme, doncs, l'ajuda als pobres, l'ajuda en aquest cas en els refugiats, i no massa lluny d'aquesta fotografia també apunten que dius, sí, d'acord, ajuda els pobres, però també a la monestir de Poblet, durant molta bona part de la seva història, on eren senyors feudals, la terra que hi havia allí, doncs no sé què haguessin opinat els pobres de l'època d'això, doncs alguns bé, d'altres doncs potser no ho sabem, no? Una altra cosa, que aquesta sí que us volia preguntar, perquè penso que pot donar una mica de sí, és la 89, que és aquesta fotografia d'aquí, i és tot el tema del romanticisme, no? Aquí surten una... Famílies i rivals. Sí, que estan pintant, i doncs aquest gust, doncs, com a més romàntic, no sé si això què us suggereix. Hi ha una... Parlant de romanticisme, hi ha un element que és un poema que surt en un llibre... Tu ho has fet amb aquestes frases. L'Àlex i jo ens vam dedicar a triar fotos, però quan vam fer els peus de pàgina, sí que ens vam trobar que volíem oferir un contingut del llibre, i que el que escrivíssim tingués un sentit. I el que vam intentar colar van ser retalls de poemes, d'escrits, sigui de Guimarà, sigui de Pla, sí, diferents persones. I com que diu romàntic, m'ha anat molt, has posat la pilota aquí davant perquè remati, i treguin Bertrina, el poeta reusenc, i hi ha un poema de Bertrina en un llibre que es diu Algo, que va ser un supervendes a principis de segle, finals del XIX, principis del XX, i ell diu, fa un poema encarrelat de Poblet ple de mosques, de rates, brut, de pedres tirades, bueno, el Poblet que era desamortitzat. I hi ha un moment que diu, és mi pàtria.
I aquesta idea del romanticisme, que en moltes fotografies ens l'hem trobat, ostres, crec que casava molt bé en aquest fet de Poblet és mi pàtria. Aquell espai, jo m'imagino, no sé com es diu Rebo, aquell, el pintor aquell, el Frédéric, que va fer L'ombre frente a la niebla, que segur que molts l'heu vist. Sí, doncs separa un parc. Sí, per això, hi ha un moment que segurament quan un d'aquests viatgers del 19 arriba a Poblet i es troba el monestir desamortitzat, doncs un dia de... avui hi havia boira, doncs un dia de maig, segurament tindria una sensació de... allò que ha caigut, aquella ruïna fantàstica, una mica del Raskin, una mica del Violet Leduc, i entendre-ho des de casa nostra en Poblet. No sé com ho veus tu, Àlex. Al final tot, tot va lligat, és a dir, hi ha una conjunció. Que és, bueno, el segle XIX és un segle que no t'hi vulguis trobar al mig del segle XIX, eh? Però, ara, a veure, que és veritat que després el XX tampoc, com a mínim la primera meitat, no és que hagués anat gaire millor, no?, amb les dues guerres mundials, no? Però el segle XIX és un segle on passen moltes coses i en aquest cas coincideixen, doncs, per un costat, l'invent de la fotografia, si no, no estaríem aquí, no?, i al final era un invent que venia a canviar el món, no?, i veiem ara com encara avui estem, utilitzem les fotografies d'una forma molt diferent i estem plegats i estem ja amb un altre, davant d'un altre debat, que és aquestes fotografies, si les fem nosaltres o les fa una màquina o de més, tot el tema aquest de la intel·ligència artificial. Coincideix això, coincideix aquest període de la desamortització de Mendizábal, on Poblet deixa d'estar doncs, tots aquests segles que portava, des del 1150, doncs, amb la seva fundació, per tant, s'abandona el que diu sempre el Damià, no? L'esquelet és el que acaba quedant, no? Totes les parets brutes de sutge i de més. Això coincideix i a més coincideix doncs, també en aquest període a nivell doncs, cultural i a nivell artístic d'abast europeu, el romanticisme, no? Que el que fa és precisament agafar totes aquestes coses i exaltar-los, no? I els encanten les ruïnes i els encanten els capvespres, no? I després doncs, encara amb els impressionismes i més doncs, acaba, es fixen amb les llums i de més. I tot això coincideix en aquest mateix moment, no? I en el cas nostre, en el cas doncs, particular doncs, de Catalunya, això es tradueix en aquest moviment cultural i polític que és la Renaixença, que el que fa és fixar-se, o sigui, primer glorificar un passat de la nació catalana establert, Poblet, establert bàsicament, no?, en l'època medieval, no?, i per tant, doncs, on, què havia de ser, no?, doncs un símbol del país havia de ser allà on recordava, doncs, sí, el gran, recordava, doncs, Jaume I, Jaume II, Jaume II, era el Sant Esqueu, no?, Alfons el Cast, és a dir, i s'hi fixen, i encara a més, no?, és a dir, la Renaixença no la feien part els obrers, sinó que, doncs, la feien més aviat els burgesos, que alhora no els feien, doncs, com que tenien temps, perquè això de treballar, doncs, tampoc no practicaven tant i vivien molt de renda, doncs, caminaven. I doncs, el moviment excursionista que sorgeix també a la Catalunya en aquesta època és també qui acaba fixant-se en aquests espais, no? Qui va a visitar-los, sí. No? I qui acaba doncs, també impulsant la seva restauració, ja sigui doncs, en el cas doncs, de Sant Esqueu, que és molt evident, però també en el cas de Poblet. Em sap greu, Anna, això no ho has inventat tu, això, de fer excursions i patrimoni. No corria, el seu té molt de mèrit. Ells tenien una petxorra, que era diferent. Clar, imaginem-nos una cosa. Mudats. I va, vestits de blanc, va. Jo m'imagino, per exemple, el Toda, amb 15 anys, que va veure el Rivera, que era el seu amic, acompanyat del Gaudí, que fan aquell famós llibre de la restauració de Poblet, bueno, una nana d'olla fascinant, no? I aquells tres crios davant de les muralles de Poblet, de la Porta Daurada, ara, hosti, i van fer aquell projecte, aquell llibre, però l'únic dels tres que queda és en Toda, que arriba a morir a Poblet. És a dir, aquella idea d'un sentiment, d'aquest romanticisme, que amb el Toda perdura, bueno, el president de la Real Societat Arqueològica, em penso també, president de la Diputació, el Toda, i em penso que tots els pobles de la demarcació de Tarragona, menys Tarragona perquè era de Reus, haurien de tindre un carrer Eduard Toda. Però un tio que viatja a Macau, viatja a Egipte, i tota la seva vida, si una cosa té clara, és que vol acabar tornant Poblet a la vida. Doncs és aquí. I ell encara hi és. Està una mica patxutxo ara mateix, però encara hi és pobre. Però clar, i amb aquesta foto que destacaves tu, Eduard, que és el primer element radiofònic que es fa a la Conca de Barberà, es fa des de Poblet, unes xerrades des de la sala capitulària. I de les poques imatges que hi ha d'Eduard Toda, són el llibre, dels pocs talls de veu que hi ha d'Eduard Toda, tindríem una vinculació amb el llibre,
i de les poques imatges, o l'única imatge que hi ha d'Eduardo de caminant, que curiosament coixeja una mica, també està a l'arxiu de la Conca Barberà, que és un arxiu on han sortit fotos d'aquest llibre. I al final tanquem el cercle reivindicant els arxius com la nostra, el nostre núvol, però físic, la nostra memòria. I això és un missatge que també amb el llibre el volem donar molt, que és la importància de que si tenim unes fotos velles a casa, les deixem a l'arxiu que les escanegin, jo m'emporto els originals, però aquella imatge d'un casament o dels padrins fent la xicota, que és la Mona, a Poblet, pugui servir per d'aquí 150 anys que dos altres tios, un de Montblanc i un de Sarral, que fa 150 anys abans segurament s'haguessin fotut a pedrades, un de Sarral i un de Montblanc, doncs haguessin quedat per fer un llibre de Poblet. Bueno, jo no les capo encara, eh? No les capo encara, eh? Jo amb tu no! Per això hem posat un de Montraig al mig. Jo ara m'ha passat un mig que... Un neutral. Barallem que vagi. Oh, però, mira, també Sarral i Montblanc sempre barallats en Poblet. Montblanc vau serrar una muralla de Poblet i a Sarral a l'abat ens volia omplir una planta... Una... Hi ha una llegenda que diu que ens volia omplir. A Sarral hi havia una campana que tocava el la bemoll. No sé ni quina nota és, però espectacular. I l'abat li va dir a l'alcalde que li omplia de plata fins a baixar la campana. L'abat, o no, l'alcalde li va dir, miri, el gust que té el monestir de Poblet serà el de multiplicat per dos. I va dir, noi, vés a córrer. Clar, sempre és aquesta rivalitat també amb el potent, que és Poblet, no? Això ha existit molt a la Conca i als voltants, en aquest gran Poblet que deies tu, que per això hi ha fotos de Milmanda, de Riu de Vella, de Castellfollit, del Trillà, de la Pena, de tot aquest, d'aquest gran Poblet quasi metropolità. I heu parlat també ara del pas del temps. Llavors, en el pas del temps, jo aquesta foto l'he trobat molt bonica, tot i que m'he fixat molt més en les fotos on hi surt gent, no? I potser al principi més en pedra, però en cas amb gent, però aquesta l'he trobat molt bonica a nivell fotogràfic, de les perspectives, etc., però també doncs, d'aquesta persona aquí, aquí al darrere, doncs, el pas del temps, realment. Aquell concepte de l'home davant de la boira, una mica això davant de la immensitat. També és una cosa que és que posem l'escala humana del monestir. A Poblet, quan hi entres i vas passant tot, o et poses plantes davant del retaule, just això ho vam fer en dos anys, i això ho vam fer a l'abastre, i genera una quantitat. O dalt al dormitori, ara que es veu el dormitori tot buit, hosti, aquí dormien 150 tios directament a terra. Vestits de pare, i el que no hem arribat a passar, que això ja és més imaginació, jo sempre no em voldria imaginar les olors d'aquell temps. 150 tios dormint junts i roncant junts, que es devien dutxar un dia que s'equivocaven, hòstia, devia ser una cosa... Però al mateix temps al costat, potentíssima, però al costat hi havia l'església que feien servir els incensos, els ciris, i clar, les olors que Poblet a l'edat mitjana devia tindre, i al segle XIX devia tindre, o a dia d'avui, eh? És una cosa que amb les imatges, per desgràcia, no podem encara. Sí, o amb una trobada regionalista que surt aquí. Sí, de l'any, amb unes sardanes. Aquestes les vas, però, les vas posar tu. A part de les sardanes, una que no tinc... El dormitori, no? Sí, el dormitori. Primer els parlaments, després van acabar ballant sardanes al claustro, i tot el mateix acte. Com el doble de gent de la que va al concert del Jordi Savall. Sí, més o menys de seguretat no n'hi havia cap. El doble o el trip, però a nivell corporal, clar, no. Doncs... I fotre una broma allà, també. Sí, sí, més o menys la mateixa. En tot cas, l'incens va bé. Perquè... Sí, no, era la solució que tenien, pobra gent. També el tema de la impremta, doncs aquí surt. També, crec que era la forma d'explicar la feina que els monjos podien fer dins del monestir. Hi ha unes imatges de la impremta, crec, hi ha l'or, diria, hi ha monjos treballant a l'or del Palau de l'Abat. No, jo crec que no són monjos, també sí, una rasa. Sí, devien fer una rasa per pegar l'aigua, ens van dir l'altre dia. No són monjos, però bueno, sí, doncs veu l'or. Sí, no, no sé si hi ha alguna imatge més dels monjos treballant. A la impremta fa... Deu fer uns 18 anys, una cosa així, vaig fer un intent de que em fessin un equilibris, perquè un intent fallit. Sí, m'ho imaginava. Però clar, hi havia el fra Plàcid Boquer, que era de Montroig, i llavors, aprofitant una mica el tema, però no va acabar de... No va acabar de sortir, tot i que ella encara feia algunes coses. Sí, encara en té. Fins al final.
Llavors, abans heu comentat de... que eren unes 1.000 fotografies únicament de l'arxiu... L'arxiu de Poblet que teníem veure al voltant d'unes 1.000. Clar, és que arriba un moment... Sí, no. Ja no saps... Heu d'imaginar una sala com això, més o menys, creu? Un empeu més petit, potser? Sí, més o menys. Una de les torres, sí. de la muralla... La torre del Sabater, una planta sencera de la torre, plena d'arxius metàl·lics. Sí, aquests tipus d'oficina... dels anys 70-80. Sí, sí. I amb un paper posat per números que diu sala d'elevat cupons, bueno. Ah, prou ben endreçat. Sí, sí, i tot és en fitxes, molt ben endreçat. Per això anem traient i després ja se les tornarà. Abans, diguem-ne. No, sí, no, va, ara potser ja no m'està tant des de l'escenari. No, però, ja fa mig any, que és el temps d'endreçar-ho. No ho sé, no ho sé. Però sí, i després la sort que hem tingut, que és que el de Montblanc, moltes de les postals estan digitalitzades. Això és una gràcia nacional, exactament el mateix, no? Hi ha moltes fotografies ja que estan doncs, accessibles a internet, que per tant simplement era mirar i així doncs, els podíem escollir. Però després doncs, l'editorial sí que s'ha posat en contacte amb l'arxiu, ha demanat, ha gestionat els drets, no? I ha fet doncs, per llibre. Però la nostra part com a autors doncs, només era més senzilla en aquest sentit doncs, d'això, i després molt complicada doncs, de decidir quina entrava i quina escalava. Hi ha gent, per exemple, que ens ha preguntat per què no hi ha la foto de l'Einstein, la famosa foto de l'Einstein, a dalt al sobreclaustre. Tenim dues explicacions. L'oficial, que és que ja està molt gastada aquesta imatge. I més el guany, que sí, els 100 anys que aquest home va passar per aquí. L'extraoficial és que té uns costos de drets d'imatge que a dia d'avui per una editorial com F2 que publica molts llibres, que sí que pot fer molts calés, però que realment fa uns llibres amb una qualitat excepcional i aquí és on gasta els diners, no podíem assumir els drets d'imatge d'aquesta peça. Quin de qui és? Ministeri de Cultura, em penso, no? No, és un dels estals ministeris. Sí, hauria de ser més fàcil, no? No es tracta que sigui fàcil, es tracta que demanen molt fàcil. Això hauria de ser més fàcil. El ministeri és un todo, això hauria de ser més fàcil. No, aquesta consciència no la tenim. És a la porta i deixa de ser. La consciència que tenen els americans. No la van publicar, fa pocs dies. Ha sortit aquest centenari, ha fugit a molt servei. És veritat que s'hauria de veure, la majoria d'aquests llocs no l'han publicat, estic seguríssim que l'han publicat, se l'han jugat i no han demanat cap mena de... Nosaltres volíem... Però en aquest cas l'editorial té els seus protocols i aquestes coses i doncs no hem pogut... Poder una foto famosa o així, entre cometes, però com que tothom ja l'ha tocat, ja no patim. Clar, n'hi hem posat d'altres que estaven una miqueta menys suals. I a nivell de drets, el col·laborari... Això ha beneficiat moltíssim. I el monestir de Poblet tindrà el seu arxiu. Obrir-nos les portes, literalment, ens ha permès tindre fotos de l'Iniepsa. Crec que n'hi ha alguna també del Xinxilla. Per exemple, les que venen del Vallvé, que has dit molt bé abans, són unes fotos que estan dipositades al Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona, però els drets d'imatge els gestiona l'Hemeroteca Municipal de Tarragona. Llavors, entre ells s'han posat d'acord i ens han cedit les imatges per poder-les publicar. O aquesta que es posava és d'aquestes dones pintant el claustre, que n'hi ha alguna també de la façana i del Palau Real, diria. Sí, són del Gili Roig, són del Museu Morera de Lleida i les tenen aquestes directament penjades a la Viquipèdia. Llavors, són unes fotos que, com que hi ha lliures de drets, van guanyar molts punts, no vam haver de pagar ningú per treure-les i a més tenien aquesta gràcia de no ser només la pedra sinó un fet social. Hi ha una cosa que Àlex us deu haver trobat en el llibre de Montblanc, que és que molta gent juga a reconèixer les persones que hi ha. En el de Poblet això ho pots fer amb 3, 6 fotos, no? Poblet és un monument i ens interessava no matar la pedra però tampoc no matar la persona. Això em recordo que ho havíem parlat bastant d'intentar equilibrar presència humana amb presència del monument, perquè sabem que aquest llibre el pot comprar gent que és del voltant de Poblet i que li fa gràcia tindre el llibre, però al mateix temps a la botiga del monestir qui més el comprarà segurament són gent de fora,
que volen portar-se un record diferent de Poblet. No? De fet, ha sigut portada d'un diari nacional. Jo això em va acollonir molt. No, que jo sé. Sí, sí, l'editorial no s'ho creien. Tirar més amunt del Gaià costa molt. Sí. I avui, jo he rebut un missatge a la una i poc del migdia, dient posa TV3 al TN Comarques. I clar, jo pensava que havíem perdut el vídeo. Jo pensava, pues, clar, jo fa 3 mesos que no porto l'arma. Sí. I... Vaig aquí amb un esmar, amb uns jerseis tapats, perquè ja es va agradar el març. El de Poblet no caduca. No, però nosaltres sí, eh? Però el pas del temps, el pas del temps. Sí, hòstia, com canviar en 3 mesos, eh? Està amb la foto, mira, l'autor de la foto de la portada és el Joan Maria Selma. Aquesta foto de contraportada que sortim l'Àlex i jo, se la va fer el Joan Maria. Quan explicàveu la manera d'escollir les fotografies i així, pensava en el Robert Frank, el llibre The Americans, sí, que és el primer llibre de fotografia que va jugar amb els espais en blanc, o sigui, fotografia sense explicació, i llavors ell va recórrer tot els Estats Units fent fotografies, pensaven que sigui una espia soviètica, etc. I llavors, quan les va tenir totes, van a terra, i es va fer un escampall de fotos a terra, sí, en aquest cas serien l'equivalent als arxivadors de Poblet. Aquests metàl·lics. Les va escampall a terra i les va anar seleccionant, i han acabat cada vegada menys fins que va fer la del llibre. No? Nosaltres va ser bastant digital, això. Sí que en algun lloc vam escampar fotos, el Poblet ho vam fer. Vam escampar a casa, em penso el menjador també vam escampar. Sí, i hi va haver un moment que aquest llibre estava ben referenciat, però ja l'André Malraux, que va ser ministre de Cultura de França, té una foto en el llibre que és el Museu Imaginari, surt al seu despatx mirant-se una foto, i el terra tot ple de fotos, que també recordava aquella del despatx del Brossa ple de diaris vells. I aquest fet, vaig pensar, hòstia, si ja tinguéssim un fotògraf aquí, aquest tio segur, i totes les fotos per allà tirades hagués quedat tot, sí, sí, sí. Però mira, no hi vam pensar. I el tema de foto digital o no, un altre molt bonic és aquesta, que com que he tingut també l'oportunitat de tenir el llibre digital, doncs clar, llavors, realment, vas ampliant una mica per veure com els hi falten al cap. Sí. Perquè doncs, totes les estrosses que hi van haver dins i fora de la guerra, etc. No? I realment, Poblet desaparegut doncs, també és això, que no és desaparegut del tot, però són els canvis que hi ha hagut. Perquè a vegades has de dir, ah, mira, això és una foto d'un monestir, una foto d'una catedral, ah, sí, és sempre el mateix, no és sempre el mateix. Finestres viatgeres... També els iPhones fer així, i el problema és que el llibre no pots fer-ho, no? Però... Amb els textos crec que ens poden arribar a... No, que passa que la qualitat d'aquest llibre és molt bona a nivell tècnic. De contingut també, però a nivell com ha estat editat és molt... AF2 són molts professionals. Quan vas dir que hi havia? Al final és una editorial que s'ha especialitzat en això, en llibres de crònica gràfica, tot i que també editen altra tipologia doncs, de llibres, i en aquest cas doncs, ja tenen aquesta col·lecció, Catalunya Desapareguda, fa molts anys que la treballen aquí a Tarragona, o... Jordi Piqué, de l'Arxiu, n'ha fet aquest, ha fet el de Tarragona Desapareguda, Tarragona Republicana, vull dir que n'ha fet diversos. Aquest, el de Poblet, és el 185, per tant, vol dir que n'hi ha 184 abans, no? El de Montblanc sembla que és el 180, es dediquen a això, no? Només aquest any han sortit més de 30 pobles i ciutats de Catalunya, i ara doncs, també s'estan estenent per altres llocs dels països catalans, com el País Valencià, les Illes, Catalunya Nord i Andorra. Andorra. També estan treballant aleshores, a nivell de disseny, de maquetació, inclús de qualitat mateixa del paper, és amb el que treballen i és amb el que destaquen. I per això surten aquests llibres que són realment xulos. Ja consta que, no sé en el vostre cas, però per un altre autor que també ha col·laborat en el teu editorial, que ho posen bastant als criteris. O sigui, la maqueta és la que és, sí. Són 184 pàgines, hi ha d'haver-hi un pròleg, hi ha d'haver-hi 3 capítols, hi ha d'haver-hi 174 fotografies. Munta tu com vulguis. Sí. I ara hi tens aquests pèls de foto, que és el màxim, perquè a més tens un, hi ha un programari de posar, d'escriure aquests peus, que no et deixi escriure més del que toca. I era bastant frustrant quan arribaves a la paraula, o al 240 carai, merda, això!
Llavors havies de reformular-ho. Sí, però no hi ha punxa sense flor. Sí. No, ja la tinc, una pàgina feta. Sí, per sí, això, sí, per sí, això sí. Ha sigut, era molt senzill, perquè és que és això, vull dir, ja tenen, estan ja cansats de fer-ne d'aquests llibres, ja tenen tot sistematitzat d'una manera que els hi sigui molt fàcil, perquè més a més fa, es troben amb autors de moltíssima tipologia, no? Perquè cada poble té els seus autors i de més, no? Que, no ho sé, jo espero que si no l'heu vist, el veieu i que us agradi, que no només el repasseu en aquesta versió antiga, sinó que també acosteu-vos a Poblet i compareu, no? Veieu, perquè sempre dic que és un llibre que és evident, que és fantàstic per veure la calarada que s'hi ha deixat, sí, sí. Que ens hi hem deixat, perquè la majoria ens hi va fent públic, no? Que ens hi hem deixat a Poblet quan fem aquesta comparació, no? I veus una cosa i veus Bacadó, i que realment, bueno, per mi la llàstima és que no sigui realment nostre, no? Que al final acaba sent de l'estal, i per això quan el rei se li ha d'obrir la porta perquè clar, m'ho del prop. És que té la clau. No hi ha més, no? És que té la clau. Però està molt bé, doncs, això, eh? La comparació i també hi ha que més hem de dir. No, nosaltres ho hem fet, hem fet el Poblet amb el llibre. Sí, clar. I si aneu a Poblet amb el llibre, és molt curiós posar-vos, com es diu això de posar la foto? Retrofotografia. Retrofotografia, directament. I posar-vos doncs, davant de la Porta Reial o al mig de la galeria gòtica del claustre o l'ecologia romànica i veure, ostres, això és d'aquella època, això és d'aquella altra, i potser m'estan enganyant del tot perquè està tot restaurat i no m'ho expliquen. Jo crec que és interessant el llibre en aquest sentit, i és un llibre que en una biblioteca, allò que tens un moment, una copa d'un bon beure, i te vas mirant les fotos, és com l'Ola, però d'edificis. Ja, vas mirant i ho disfrutes, de veritat, no perquè l'haguem fet naltres, sinó perquè és de puc. Jo us pregunto les fotos que us agraden, però us volia preguntar una cosa. No, si ja m'ho dius, no us ho sabíem. A veure, sou dues persones que veniu del món de les lletres, jo amb el de Damià alguna cosa sé, amb l'Àlex no ho sé, però els llibres de Poblet com els teniu a casa vostra? Com els tenim de... Com, en quin lloc els teniu, quants en teniu... Això, en aquest cas... Ara us ho explicaré. A mi l'arribada d'aquest llibre, la proposta per fer aquest llibre m'arriba a través de que jo estava fent un altre, que era el de Montblanc, no? Parlant amb l'editor, em va dir, ostres, estaria bé fer-ne un de Poblet, tu t'hauries en cor, i dic, home, jo em veuria en cor, però no sol, perquè al final, doncs, la vida compartida sempre és més agraïda, i aleshores, clar, el meu historiador pobletà de referència és el Damià, però el vaig trucar i dic, noi, vols fer un llibre junts? Sí. No s'ha d'escriure gaire, només són fotos, no? Això fa treballar si és treballar poc, endavant. Sí, no. Tira directe. Que hem d'agafar el xapo? No! Anem! Amb això vull dir que precisament el meu historiador de referència era ell. Ell és qui té la biblioteca de Poblet, fora de Poblet, a nivell comarcal com a mínim. Oh, no, sí, n'hi ha més xida, sí, n'hi ha alguna més xida que la teva. A l'Espluga n'hi ha molt més xides. Sí, però clar, a l'Espluga també es pensen que és seu. Sí, a l'Espluga se pensen que és seu. D'aquella manera. Doncs ell t'ho explicarà com els té. I quina foto t'ha agradat més? Ensenya. Jo em quedo, ens ho anem preguntant al llarg de la... La meva és molt fàcil de trobar perquè és l'última. És l'última, la seva va bé. Jo hauré de buscar la teva. És l'última i precisament és l'última volguda, eh? Que sigui l'última. Vam triar les fotografies, que és aquesta d'aquí. La font. Que t'ha sortit amb algun mitjà. Sí, em sembla que ha sortit el reportatge aquest matí d'una de les que sortia, perquè també ens ho vam preguntar. Sí, i aquesta tenia el 3. El que veieu és la font de l'Abat Ciscà. Aquí al fons es veu Poblet. I aquí, des d'aquesta font, amb aquests tres brocs en forma de drac, de ferro forjat, i aquí precisament el que veieu doncs, és el Ramon Bertí, el ferrer de Calviel, d'aquesta saga gairebé mítica de forjadors i de ferrers que hi ha a l'Espluga de Francolí, veient, arropenjant-se en un d'aquests brocs i veient-lo en un dels brocs que ell mateix havia forjat. No? És el que va fer el broc de... Gairebé totes les baranes que poden trobar dins del monestir, és a dir, és un dels principals artesans que ha treballat, juntament amb el Picapedrer Vendrell o amb d'altres, que ha treballat en aquesta restauració de Poblet i m'agradava precisament per això, perquè més enllà
d'en Franco i més enllà d'en Jaume I i de l'Abad a Copons i de no sé qui més, al final Poblet doncs, també és part i és obra d'aquests doncs, artesans, a vegades anònims, a vegades no, aquests tenen noms i cognoms i és molt reconegut, no? Però que al final és com la història, no? Que no només la poden fer uns personatges, sinó que al final acaba sent doncs, una obra col·lectiva, com també ho és Poblet. Hòstia, sí, eh? Hòstia. Mira, així, que has fet diverses presències. Sí. Queda clar que t'agrada més aquesta. A mi, sí, jo quedo amb aquesta. És una foto que la podem tocar, no? Perquè a la font, no? Sí, sí, podeu veure, bueno, perquè... No sé, avui ha caigut pedra, eh? Sí, ja, no és que vagi abundosament, no. Perquè està tot molt sec, no? Però suposo que aquests dies potser, i a més, vull dir, és que està tot sec. I avui que ja sortia, sí. També ja veig que has posat el... Jo l'he buscat. La foto que t'agrada més. Sí. Exactament el mateix, aquesta gent que havia restaurat Poblet, a més aquesta, és una foto que es veu nens, treball infantil al claustre, però també aquests senyors que a mi em recorden els vells que veia per Serral quan jo era més petit i treballava a l'alabastre, que anaven amb la faixa, aquestes camises obertes fins al melic quasi, i unes mans que eren de treballadors amb les boines. I en les presentacions, en aquesta, la presentació de Vimbodins, va vindre una senyora que deia que coneixia el crio, el xiquet petit, i que ara està a la residència Montblanc, quan ens va explicar la història, ens va dir els noms, i després suposem que això, aquesta foto, ve d'un arxiu familiar de Vimbodí, que un senyor de Vimbodí, en Potau, l'ha recuperat i n'ha buscat, i no s'ha cedit digitalitzades a l'arxiu, i sabem que algun d'aquests personatges de primera fila és un d'aquests de la família Ibars Amigó. Segurament aquesta gent no es va fer gaires més fotos a la seva vida. I de les poques que li van fer treballant, però a Poblet. I això és el que a mi em fa pensar molt en el nostre dia a dia, que no parem de fer-nos fotos i d'una sola imatge tenim 300 fotos, o d'una imatge 300 fotografies, però aquesta gent pensar que potser l'única imatge que es van fer a la seva vida seria aquesta, i se la van fer a Poblet, i els hi va fer algú a Poblet. Per això no s'ho viuen, eh? Per això estan sèniors. Perquè era de les poques fins, que fins als anys 40 o així no, la gent no comença a somriure a les fotografies. Eren conscients de la importància que tenia les fotografies. El pas de la posteritat. I per no sortir malament. I crec que de llibres de Poblet, uns 150 a casa. 150 llibres de Poblet, sent el més antic, un del segle XVIII, i el més modern, aquest. Molt bé. A veure si aviat hi podeu posar la segona edició, al costat. A veure. I si sabeu el nom d'aquest nen, doncs... Posar-los, no? No, almenys. A veure. Creiem que hi haurà, no sé si segona edició o no, però l'editorial ha quedat molt contenta, ens ha dit. Després de la portada d'un avui, jo crec que... I esperem que hi hagi això, noves publicacions sobre Poblet, que també són necessàries. Jo volia acabar una mica fent-vos una pregunta que jo crec que... Tenint en compte que el Damià us coneix a molts... Sí, la majoria ja m'ho han dit, eh? Jo vinc pel Damià. Ja vaig tirant. Crec que algú me la podrà respondre. Fa relativament poc va morir Fra Marc, de Poblet, que era la cara amable, doncs, no? I a vegades molt amable. Ah, sí, tot. Sempre algú li va arribar a fer una bufetada d'aquelles que... I ell. Sí. Llavors jo us volia preguntar si algú se'n recorda de què és el més important a la vida. Moltes de tres. Sí, sí. Quantes bufetades t'ha donat? Respirar. Quantes bufetades No, perquè m'ho va dir el Damià, que li havia dit ell. M'ho vaig trobar molt bé. Jo és que la gent que coneixia li deia, mira, vindrà aquest monjo. I tot el rotllo patatero. Digues respirar i anem cap dintre directe. I tu vens a veure Poblet, no vens a veure xou. Falta una cosa, era respirar i donar gràcies. No, i estar a peus a terra. Un pam de terra, un pam de cel i en el meu cor, l'amor a terra. Sí. Serà d'on té de fill, Fra Marc? De Figueres. De Calaf. Ah, no, Hostalets va néixer. Hostalets de Pierola. Va viure a Calaf. A Calaf hi va viure quan era notari son pare. Exacte. I després van, bueno, i alguns van tornar a Figueres. Fra Marc és curiós perquè va ser qui va portar Josep Pla a Poblet, que el va cuidar durant molts anys. I sempre m'ha sabut greu que no se l'hagi reconegut aquesta feina que va tindre com a secretari o com a acompanyant del Pla. Sempre feia de diaca, que ja va. Sí.
no va voler ser mai bon jugador. Explicava la seva afició al joc. Tenia ordres. Abans d'entrar allí. I ja per acabar, perquè ara m'ha vingut, no? Quan la humilitat, no? a la vida, perquè ell deia que quan va entrar, com va entrar de monjo a Poblet, ell volia anar a la biblioteca, perquè clar, és bonic, no? I li van dir que no, que a la granja en veus tu sí, no? Quan ja van passar un temps allí, al final, quan, al final de la seva vida ja estava a la biblioteca. Però moltes vegades nosaltres també volem anar directament a la biblioteca i no volem passar per la granja dels Tocinos, aquell simbòlic. Doncs si algú té la seva fotografia preferida, la pot comentar en privat o en públic i si hi ha preguntes també intentem contestar-les. Ells porten bolígraf per firmar i això. Doncs moltes gràcies, Eduard, per la paqueta que et toca i a tots per venir. Gràcies per venir. Tenim veient.